You will be adorable, and I'll be staying on the west coast of Florida, in a decent shelter from hurricanes and storms, but it won't take the pain away. Hola amics, què tal? Som a Grècia, avui concretament a Delfos, un lloc mític, el malic del món, que deien els antics grecs, i estem aquí a l'oracle de Delfos, el lloc on la gent venia, déus, semideus, mortals, venien aquí a preguntar què seria de la seva vida i del seu futur. En principi volíem preguntar a l'oracle, li volíem preguntar si guanyaríem el Son Nou, però és una mica absurd, per tant avui no ho preguntarem i preguntarem una altra cosa. Normalment es feia una ofrena, que es matava una cabra, però com que no tenim cabra, doncs donarem una mica d'aigua a l'oracle perquè estigui content. Amic oracle, quin futur espera els amics de les arts? Vale, sí. Ah, bé. Molt bé. I una altra cosa, clar, guanyar el Son Nou no ens ho esperàvem pas, no guanyar, però passar de fase potser sí que ens ho esperàvem. Com és que no... No foti. O sigui que tot això és un... No. I qui guanyarà?